Molt bon dia a tothom. Som a poques hores de la sortida dels presos polítics cap a Madrid per encarar un judici que mai no s'hauria d'haver celebrat. Som aquí amb les famílies de la Carme Forcadell, la Dolors Bassa, en Jordi Turull, en Raül Romeva, en Jordi Sánchez, l'Oriol Junqueras, en Jordi Cuixart, en Josep Rull i el Quim Forn, perquè sàpiguen que tenen el suport inqüestionable del govern. El suport del govern és absolut a les seves famílies, així com a les famílies dels exiliats i a tots els encausats. Aquest que començarà és un judici contra persones que van defensar que calia posar el futur del país en mans dels ciutadans, que la democràcia sempre era i és l'avançada de l'estat de dret, que calia actualitzar els pactes socials per encarar els desafiaments globals que tenim com a poble. Es jutjaran persones que van complir un mandat electoral, un mandat democràtic. I aquesta és una vergonya que el Regne d'Espanya haurà d'encarar durant molts anys. De moment, abans de ser jutjats, aquestes preses i presos polítics han complert una pena preventiva absolutament abusiva, tancats a les cel·les de les presons. Se'ls ha pres una llibertat que tan sols els pertanyia a ells i a les seves famílies. Una llibertat, un temps, uns anys i unes vivències que ja ningú no els podrà tornar. D'això també en farem bona memòria. Són molts els organismes de drets humans, els col·lectius de defensa dels drets civils, els dirigents polítics i socials del món que han exigit la posada en llibertat dels presos polítics, el retorn dels exiliats i la finalització de les causes obertes amb motivacions polítiques contra l'independentisme. Sabem que el dret internacional, que els tribunals de drets humans i de justícia europeus ens acabaran donant la raó, perquè la raó és que la defensa de la democràcia i la convocatòria i celebració d'un referèndum no poden ser mai un delicte a l'Europa del segle XXI. Ara ens toca acompanyar els nostres amics, consellers i companys en la seva sortida cap a Madrid. Cap de nosaltres no vol que siguin jutjats, però sabem que ells volen anar a plantar un mirall immens davant dels poders de l'Estat espanyol i que esdevingui el més gran altaveu de la reivindicació de la justícia, la democràcia, els drets civils i les llibertats. Que el seu sacrifici immens i generós trobi en el nostre poble la fermesa i la serenor que es mereix. Corresponem-los i estiguem a l'altura del moment històric que ens ha tocat viure. Sapiguem donar-los el suport que necessiten, perquè al cap i a la fi ens jutgen a tots, jutgen a tot un poble i el seu dret d'autodeterminació. Marxen com a presoners de l'Estat espanyol amb la consciència neta i tranquil·la per haver fet allò que havien de fer, per haver fet allò que els havíem demanat de fer. Exigim la seva absolució i que tornin lliures a casa seva, amb les seves famílies i amb tots nosaltres. Ni ells ni nosaltres no ens deixarem intimidar per la injustícia, per la venjança ni per l'odi. Carme Forcadell, la Dolors Bassa, en Jordi Turull, en Raül Romeva, en Jordi Sánchez, l'Oriol Junqueras, en Jordi Cuixart, en Josep Rull i el Quim Forn volen anar al judici no pas a defensar-se de res, perquè no han comès cap delicte, sinó a explicar la veritat, la seva veritat, que és la nostra veritat, que van actuar en tot moment amb pulcritud democràtica, exercint el seu dret a la llibertat d'expressió i de concentració i apel·lant sempre al pacifisme i a la no violència. No defallirem mai, persistirem, i ho aconseguirem. Vam començar junts i lliures i acabarem junts i lliures. No esteu soles, no esteu sols. Sempre serem al vostre costat. I sí, abracem-nos, doncs, tots en un sol clam. Un clam de llibertat i de justícia. Moltes gràcies.